Parlem d'una jornada que ha tingut lloc aquest dimarts, que continuarà dimecres, però del banc de Girona. Avui els tenim a Perpinyà. En parlem amb Joan Gaubí, el director de la Casa de la Generalitat de Perpinyà. Bon dia. Sí, bona tarda. Joan Elias Adey, que és delegat a l'Alguer per la Generalitat. Bona tarda. Hola, bona tarda. I Angelo Gnani, responsable del Consorci de Turisme a l'Alguer. Podem dir bona tarda? Hola, bona tarda. Es diu d'alguna manera diferent a l'Alguer, bona tarda? O... No, bona tarda. No? Sí, no com al País Valencià, que és vesprada o sorra baixa. Bona tarda. Molt bé. La idea és fer intercanvis entre l'Eurodistricte i l'Alguer, és això? D'on ve Joan Gaubí? Sí, entre aquest espai econòmic català, l'espai transfronterer, i doncs la nostra delegació a l'Alguer ens ha contactat per muntar una trobada amb empresaris de l'Alguer, doncs gent de Confindústria, i també altres empresaris de l'Alguer. Doncs els hem rebut aquest matí a la Casa de la Generalitat a Perpinyà. Hem compartit moltes coses, moltes experiències. Nosaltres, en fi, vull dir l'associació Fem Feina, de la qual jo formava part encara fa poc temps, ha presentat el seu segell de qualitat, que es diu Fet aquí, produït a Catalunya del Nord, i doncs sembla ser que la gent de l'Alguer estan molt i molt interessats per aquesta experiència, i doncs sembla que hauria d'esdevenir una realitat a l'Alguer, això. A nosaltres ens agradaria molt. Des de la Generalitat hi ha un interès d'apropar territoris, en tot cas les persones? Sí, és clar. Vull dir, un dels papers principals de la Generalitat de Catalunya és que tots els territoris de parla catalana es puguin apropar, puguin intercanviar. Doncs això és un paper molt important. Joan Elias Adey? Sí, jo crec que la iniciativa neix precisament per aquesta vocació, no? Per una part, coneixíem l'experiència d'aquests anys de treball de Catalunya al Nord, d'alguna manera de crear una marca comercial que sigués ben rebuda tant al territori com a altres llocs, és a dir, que d'alguna manera Perpinyà i el seu territori, la Catalunya Nord, sigués coneguda a través dels seus productes, i pensem des de l'Alguer que també això pot ser una forma, una experiència que la podem importar a l'Alguer, sabent que són territoris diferents, amb unes característiques diferents, però que compartim moltes coses, no? Una de les coses que compartim és la situació sociolingüística, que és molt semblant, i compartim també la voluntat de crear una identitat catalana a través del comerç, a través dels productes comercials, no? I la trobada d'aquest matí, com comentava amb altra gent, ha estat un aprenentatge per nosaltres. Els companys de la Catalunya Nord, de l'associació Fem Feina, ens han explicat què han fet, com han treballat, com han creat aquesta marca en aquest entorn, i és una experiència que crec que pot ser, adaptant-la a la realitat de l'Alguer, aprofitable en tots els seus sentits. Angelo Gnani? Sí, per nosaltres aquesta trobada és una experiència molt interessant per comprendre la realitat dels amics de Fem Feina de Perpinyà, i sobretot és una oportunitat per comprendre che un segell de qualitat i d'identitat catalana pot representar per nosaltres una oportunitat d'agafar un mercat que fins ara és un mercat desconegut per nosaltres. Nosaltres que som una ciutat catalana, con un'identitat catalana, no sé quant de nosaltres tenen la idea d'aquesta realitat, ma el desig és de trobar diguem així, un instrument endemés per fer business con un mercat que és el mercat català. Volíeu afegir una cosa, senyor Gaubí? Sí, que de fet aquest matí també, a més de l'associació Fem Feina,
han intercanviat experiències amb empresaris de CGE PME i també de UPE 66. Doncs això mostra una voluntat dels empresaris d'aquí de girar-se cap al mercat del sud, de Catalunya Sud. I això és una cosa molt esperançadora per a nosaltres i pensem que hi ha una bona sortida per això. Doncs això s'havia també de subratllar. Vull dir, totes les empreses i totes les associacions d'empresaris de Catalunya del Nord estan concernides per aquest problema. Aquest mercat és el nostre mercat natural i hem de ser protagonistes. Les legislacions de diferents estats, dels 3 estats diferents, pot crear una barrera o ja no som en aquest àmbit? És a dir, que internacionalment ja hi ha acords, a més és la Unió Europea? Sí, jo crec que no, la legislació com a tal no, simplement segurament en alguns casos concrets, com pot ser l'etiquetatge, sí que s'han de seguir les normatives que hi ha vigents a cada país, però crec que en realitat deuen ser molt semblants. No? En aquest sentit jo crec que no és un problema de legislació, sinó és un problema de conscienciació, segurament. És a dir, tal com ha comentat el senyor Gaubí, també a l'Alguer s'està desvetllant, no? Aquesta consciència sempre ells han mirat, com és normal també en segons quins contextos, cap a la península italiana, cap a la resta d'Itàlia, cap a la resta de Sardenya, i ara s'estan adonant també amb l'existència de comunicacions, ja siga aèria, ja siga marítima, entre l'Alguer i Catalunya, que a 50 minuts d'avió està tan a prop Roma com està tan a prop Girona, i per tant amb una mica de cotxe pot arribar també a Perpinyà. És a dir, que la distància física s'està escurçant i això implica també que hi ha un canvi d'actitud mental respecte a on fer negoci i com, no? I en aquest sentit, sabent que és un inici, és un començament, però que és un començament que jo crec que pot tenir molts fruits, no? Precisament en el cas de la Catalunya Nord, per aquest compartir experiències. Ens hem entès molt bé, perquè tots hem entès de què estava parlant l'altre perquè era una experiència compartida, no? La qüestió idiomàtica, la qüestió de l'ús del francès i del català és la mateixa que l'ús del català i l'italià, és a dir, les problemàtiques són molt semblants, les inèrcies, els problemes, les dificultats. Ens hem trobat molt còmodes perquè parlàvem no només la mateixa llengua, sinó el mateix llenguatge, diríem, no? I això crec que és una cosa que cal subratllar i és un començament, no? I a partir d'aquí jo crec que la xarxa, les relacions s'aniran consolidant. Sí, com ha dit l'amic Joan, el problema no és un problema de llei, ma és un problema mental, per cosa nosaltres que som una illa cultural in una illa, no crec que és més fàcil ens relacionar con el que nosaltres diem al continent, que és la Itàlia, és la mateixa cosa que s'ha relacionat amb el mercat de Catalunya, perquè una hora és al vol de l'Alguer a Roma o a Milano e un'ora és al vol de l'Alguer a Girona. És solo una qüestió mental que nosaltres no havem mai pensat a la Catalunya del Sud com un mercat, com un mercat amb el qual fer feina, amb el qual ens relacionar, a part de la qüestió, diguem així, cultural. I turística, no? I turística. Rebre turistes. I sobretot, nosaltres tenim productes que són productes agroalimentars i sobretot el producte turístic, que és un producte que té una, diguem així, que és un producte condicionat fortament de la cultura catalana. Jo crec que és molt interessant, no sol per als catalans, ma per tots els turistes, diguem així. Concretament, què es podria fer? Sé que de moment deu ser només idees, perquè heu parlat aquest matí i hi ha de fer el seu camí, no, tot? Però quins podrien ser alguns exemples? Bé,
intercanvis de productes. Comercialitzar productes d'aquí, allà i dels d'allà aquí. Això, jo m'agradaria molt trobar a les botigues de Perpinyà productes de l'Alguer i que també productes d'aquí es trobin a les botigues de l'Alguer. Bé, aquí tenim a Perpinyà una botiga que només es dedica a vendre productes catalans. Vull dir, no hi ha res que impedeix que els productes de l'Alguer siguin presents en aquesta botiga. Hi ha d'altres si hi ha oportunitats. Bé, això podria ser un primer pas. Doncs, a més, a nivell turístic també, vull dir, la gent aquí a Perpinyà molt sovint no sap que l'Alguer és tan a prop. És tan a prop, només s'ha d'anar a Girona i volar 50 minuts i trobar-se a Sardenya. Doncs, bé, que aquest producte sigui conegut aquí a la Catalunya del Nord i també a l'estat francès i també al Principat, vull dir, per a mi és una bona cosa. Doncs aquests intercanvis són molt importants. No, això és una confirmació de lo que diem, que moltes vegades no pensem de les oportunitats que tenim, perquè per nosaltres també, sobretot quan un mercat com el mercat algarès o el mercat sardo és un mercat molt, diguem així, petit i la gent ha viatjat molt i la gent no pot viatjar cada vegada a Barcelona. És també interessada a conèixer llocs minor, ma no minor per interès. És suficient un esforç petit per fer una mica de comercialització i per explicar que hi ha una altra Catalunya. I al mateix, jo crec, pel públic català del sud, del nord, és molt important comunicar que hi ha una illa de Sardenya on hi ha una petita ciutat com l'Alguer que és una ciutat catalana i val la pena de venir a l'Alguer i de conèixer la realitat de l'Alguer. I molt bonica, i el campanar em fa pensar el de Palamós. Què voleu que us digui? És veritat que ens hi trobem com a casa, els catalans, perquè hi som segurament, però n'hi ha prou de vendre sentiment, catalanitat, per trobar un mercat? No és l'únic i per això, com hem parlat de marques de qualitat, jo crec que allò interessant és que els productes siguin productes bons, perquè si només són catalans però no són de qualitat la cosa no funcionarà, no? Però també és cert que quan nosaltres viatgem o quan nosaltres anem a un altre lloc volem tenir la sensació de tocar l'autenticitat, no? I la qualitat normalment està relacionada amb l'autenticitat, no? I treballar, fer un procés de selecció, és a dir, a l'hora de destriar quins són els productes que han de formar part d'aquesta marca o d'aquesta etiqueta de qualitat, això significa, evidentment, que s'ha fet un procés de reflexió. Una de les coses que nosaltres, almenys jo he après aquest matí, és tot el procés de reflexió, no tant el resultat de crear una marca, que això ho pots encomanar a un dissenyador i te fa una cosa molt bella, no? L'important és que hi ha una reflexió sobre què es produeix al territori, com es produeix al territori, què vols vendre tu, no? I aleshores això te fa pensar que tu, quan ofereixes aquest producte a un visitant, li estàs donant un tros de la teua terra, no? I el visitant, el turista, moltes vegades se vol emportar un tros d'aquella ciutat que està visitant o d'aquell territori, no? I jo crec que és un equilibri, no? És identitat, però també és qualitat i al mateix temps també és territori, no? I són les tres coses, jo crec que pot servir per a identificar i al mateix temps per donar aquest plus de qualitat a les adquisicions o a les coses que es puguen comprar. La joieria, que és un dels temes del qual n'hi ha molt amb el corall, recordem que hi ha la Riviera del Corall, no és això? Sí. Nosaltres més aviat el granat, tot és en els tons vermells, però ens podríem entendre. Sí, és el que vaig comprar jo quan vaig anar a l'Alguer. Aquest matí jo he tingut un somni, no? Així se diu. M'agradaria realment
trobar in una vetrina di una gioieria dell'Alguer al Granat de Perpignan acostat al coral de l'Alguer. I aquesta és una petita cosa, ma que pot ser una gran cosa. I després, parlant com representant del Consorci Riviera del Coral, nosaltres estem pensant a un slogan que més o menys diu així: si vol conèixer el lloc més a orient de Catalunya, vins a l'Alguer. Sí. La idea, també aquí estem parlant d'institucions públiques i d'empreses privades, és que des d'una institució justament es posi en contacte persones i doncs que sigui la societat civil que prengui el relleu per crear aquests lligams. Sí, nosaltres com a institucions públiques, en aquest cas com a delegació de la Generalitat a l'Alguer, el que fem és posar els mitjans per a les coneixences, per als contactes, no? Jo crec que això és la nostra funció. La nostra funció ha de ser explicar projectes, acostar les persones i a partir d'aquí, evidentment, que si aconseguim que els joiers de l'Alguer vulguin tenir el corall i vulguin tenir el granat i el coral està present a les botigues de Perpinyà, de la Catalunya Nord, això és el nostre èxit. El nostre èxit és aquestes coneixences i després ells ja s'entendran per a fer negoci. Jo crec que la nostra funció ha de ser propiciar els contactes, facilitar-los, ajudar-nos de les institucions que en tenim això, no? Una a Perpinyà i una a l'Alguer, i a partir d'aquí ajudar-los a que aquests contactes se vagin incrementant i vagin sent més fluids cada vegada. Demà a Girona serà el mateix esquema? Sí, demà a Girona la delegació de l'Alguer serà rebuda a la delegació de la Generalitat de Catalunya a Girona i també organitzarem una trobada amb les empreses de l'espai gironí i doncs aquests intercanvis que hem tingut aquest matí es repetiran demà. Sí. Una cosa, la idea de fer-lo a Girona és, com m'explicava abans Àngelo, l'atracció de Barcelona moltes vegades fa que un alguerès identifica Catalunya amb Barcelona, no? Un alguerès i molta gent. Sí, no, però ara estem parlant dels algueresos, no? És a dir, la seva obsessió per anar a Barcelona fa que, paradoxalment, tot i que l'aeroport està a Girona, la majoria mai, no? Directament agafen els autobusos i ja se'n van cap a Barcelona, no? Aleshores el que hem pensat és, ja que la comunicació posa molt a prop Girona i l'Alguer, és veure les possibilitats de contactes, no? I sobretot jo crec també, modestament, des del punt de vista del turisme, que se pot aprendre molt de l'experiència turística de Girona i que els algueresos poden veure les seues experiències, ja siguin en l'àmbit turístic, també evidentment a través de la Cambra de Comerç, de totes les experiències que han fet. Crec que segurament la comparació aquí és més desigual, no? Entre la Catalunya i Nord i l'Alguer són més semblants, però també és un primer pas, no? En el sentit de que els emprenedors, els empresaris de Girona pensen en l'Alguer i també que els algueresos no només pensen en Barcelona quan pensen en Catalunya, sinó en un territori que físicament està més a prop, no? Sí, a més ens trobem dins un espai transfronterer aquí. Això també és molt important perquè que sigui Girona, Perpinyà i l'Alguer fa una mena de triangle. Sí. No de les Bermudes, No, però bé, que pot ser interessant, no? Cada estiu, a la Universitat Catalana d'Estiu, a Prada de Conflent, hi ha una delegació d'algueresos que venen, són presents i es fan notar i fan ben fet de fer-ho. Ens fan descobrir coses com el mirto, sempre amb moderació, o no. o justament coses de casa seva. Sí, aquesta és la testimonianza d'una delegació que té un gran apprezzament a l'Alguer, ma jo crec que la idea que avui tenim és de fer que aquest intercanvi cultural i comercial no sigui sol un intercanvi d'elit, ma que sigui un intercanvi d'un poble que té necessitat de
s'ha confrontat con mercat diferent i con situacions diferents. I aquest jo crec que les institucions com la Generalitat i tot el que hi ha entorn tenen de treballar, tenen molta feina per fer això. Sí, per exemple, aquest any, a banda de la presència d'una associació que és present sempre de l'obra cultural de l'Alguer, també s'han començat altres coses paral·leles o complementàries. Per exemple, hi ha una jornada sobre cooperativisme als Països Catalans i hi haurà una cooperativa de l'Alguer. Segurament una de les empreses vinícoles és un celler, la cantina social Santa Maria la Palma, que el seu president, el senyor Masala, explicarà l'experiència cooperativa d'aquesta bodega. És a dir, que la part cultural hi ha associacions que es dediquen a això i durant molts anys han tingut aquesta presència, però jo crec que cada vegada més estem veient que no només és cultura, diríem, sinó que la presència del vi, d'una empresa explicant com se va creant l'entorn socioeconòmic de la postguerra italiana, la cantina social, això enriqueix molt perquè també ajuda a entendre millor el territori de l'Alguer. Si nosaltres anem a l'Alguer, què hem de fer? Hem de visitar, de parlar en català a la gent o intentar practicar el nostre italià com podem? No, jo crec que el millor és d'intentar de practicar el català, perquè el problema que tenim a l'Alguer és que no tenim oportunitat de practicar el català o l'alguerès i a la gent li agrada a la gent de l'Alguer li agrada moltíssim parlar l'alguerès, ma no tenen pràcticament, cada dia no tenim la possibilitat de practicar l'alguerès. I aquest és un problema que tenim, que tots estan intentant, estan treballant per canviar les coses, ma jo crec que és un treball molt dur. No, és un treball... Sí, és un problema que coneixem bé aquí també. Vull dir, l'ús social del català aquí a la Catalunya del Nord és, no diria complicat, però bé, s'han de fer esforços, no?, per parlar català diàriament. També per això ho deia, perquè molts turistes sud-catalans que venen a Catalunya Nord intenten ensenyar el seu bon francès. I quan els que intentem treballar per la llengua aquí pensem, no, al contrari, veniu a parlar en català. Malauradament el que succeeix moltes vegades, i cada vegada menys, és que un sud-català es comença a parlar en espanyol, no? Que això també succeeix, no? Jo crec que la situació de la llengua és com comentava el senyor Gaubí, és molt semblant, però sí que és veritat que en aquest sentit hi ha un cantant alguerès que té una cançó que es titula Santa Mare Llengua, Santa Ryanair, no? I de manera irònica ve a dir que gràcies a Ryanair tal vegada el català de l'Alguer se puga salvar. No sé si teniu aquí el disc, si no ja els ho faré enviar, no? I és veritat, és a dir, jo crec que la situació de la llengua és molt complexa, heu de pensar sempre, i no em canso de repetir-lo, que estem parlant d'un miracle lingüístic, no? És una ciutat, només una ciutat, que ha mantingut la llengua durant gairebé 200 anys de no tenir cap contacte amb la resta del territori de llengua catalana. L'estiu passat es va celebrar el retrobament, els 50 anys del retrobament. Exacte, no? I ens hem retrobat, ens estem reconeixent i reconeixent. Aquest és un avanç més, no? També heu de recordar que la bandera catalana que es va portar i que estava damunt de les torres dels bastions de l'Alguer la van portar de Perpinyà, i el llibre del retrobament se va publicar a Perpinyà, és a dir, que d'alguna manera el que estem fent és recobrant o retornant aquests contactes que en aquells moments de la clandestinitat a l'estat espanyol eren molt complexos, no? Però sí que és veritat, els algueresos sempre te diuen jo parlo malament el català, no? Un català catalans també. embastardit, diuen ells, no? És a dir, que és una mescla de sard, una mescla d'italià, però és una llengua preciosa, fantàstica. A més, segurament també com el català de la Catalunya Nord,
però que tu, com a català del sud, el notes que te transporta amb el temps, no? Té una riquesa d'unes paraules que nosaltres ja hem perdut per influència de l'espanyol i que ells les mantenen, no? I què ha de fer un visitant de l'Alguer? Intentar parlar en català, perquè el 90, diria, un 75% de les persones l'entenen, no? Simplement no tenen l'hàbit, l'ús social, la vergonya, i són coses que... Parlar a poc, que a vegades... Exactament, moltes vegades si arriba la gent parlant com si estigués... No, doncs a poc, amb molt de respecte, preguntar, vostè parla alguerès? Diran, si tu li preguntes si el parla, tampoc no te diran que no. Te diran, bueno, és que ma mare és sarda i mon pare és alguerès i entre ells no parlaven, t'expliquen tota la situació de la seva família, però després te n'adones que sí que parlen. El que necessiten és pràctica i jo crec que també aquestes relacions, ja siguin econòmiques, ja siguin culturals, el que fa és, avui hem estat parlant tot el dia en català, amb una tranquil·litat i amb una facilitat que segurament entre ells, és la situació curiosa. Els algueresos, entre ells, en alguns casos, parlaven en italià, els de la Catalunya Nord, en alguns casos, en francès, però la llengua vehicular, la llengua comuna, ha estat el català, i això jo crec que és un fet no molt habitual i que crec que és un avanç important. Sí, també em comentaves que ha arribat la flama del Canigó per la Sant Joan. Sí. Has viatjat amb Ryanair? A mi no em deixen portar una ampolla de xampú. Bueno, direm el pecat, però no el pecador, al contrari. No explicarem com ha arribat la flama. Ha arribat. Esperem que l'any que ve es faci ben fet, diríem. I parlant amb temps, jo crec que també d'això hem d'aprendre molt. Penseu que la festa de Sant Joan era una de les festes més sentides a l'Alguer i per a mi, misteriosament, després de la postguerra va començar a desaparèixer, fins al punt que gairebé no se celebrava. Alguna associació cultural havia intentat mantenir-la, però de manera poc popular. Estem començant i jo crec que han d'aprendre molt per a fer-lo de manera més tradicional de la vostra experiència de la Catalunya Nord i començar també a fer xarxa d'aquestes, perquè una cosa és la cultura així més privada, però si estem parlant de cultura popular ja és una altra cosa, perquè com la gent busca experiències, busca identitat i busca sentir, quan és turista també, és a dir, els turistes no només volen platja i volen sol, volen experiències, no? El Sant Joan a l'Alguer com el Sant Joan aquí... I és normal que el Joan Elias vulgui... Exactament, celebrar un Sant Joan com Déu mana a l'Alguer, també. Voleu afegir... Sí, el tema de la llengua. És clar que la gent de l'Alguer li agradaria moltíssim parlar l'algarès, ma jo no sé per cosa. L'altro dia, aquesta és una testimonianza, jo stava camminant nel centro storico, ma io crec che il 80% della gente che io intendeva accostare a me, la signora, sì, parlavano l'algarese. E nel momento che tu vas a demanar una cosa, ascolti signora, ta rispondono in italiano, per cosa tenen vergogna. E io credo che solo le istituzioni tenen la possibilitat de fer una riconversió d'aquesta habitud, perquè la gent, el poble, té el desig de parlar l'algarès i de se confrontar, de parlar amb un senyor que ve de Catalunya, que sigui Catalunya del Nord, Catalunya del Sud, ma el problema és que no hi ha diguem així, un projecte institucional per fer això. D'acord. Doncs ho hem entès i ho farem i esperem que vosaltres també quan vingueu a Catalunya Nord utilitzeu el català, l'algarès. No es podria donar una idea a algú que organitzi creuers de fer un gran creuer a través de la costa dels països catalans? Perquè si una cosa tenim són costes, és a dir, l'Alguer, les Balears, després pujar pel País Valencià, Catalunya i Catalunya Nord. Seria un bonic creuer en tot cas. Sí, seria un bon projecte, ma jo crec que és molt difícil perquè la societat, les empreses que fan aquestes coses no li interessa a res de la necessitat cultural,
tenen de fer business i tenen de se presentar a un mercat molt ampli, amplíssim. Sí, pot ser que hi ha la possibilitat de fer una operació ad hoc, diguem així, un cruer entre els països catalans, però no crec que és una cosa que se pot pensar que pot devenir un producte turístic. Ecco. Tot i que són destinacions molt turístiques totes i jo crec que hi hauria públic més enllà de l'aspecte sentimental català. Sí, ma el problema és que la societat, que són Costa, MSC i totes aquestes, no tenen alguna sensibilitat en aquest tema. Aquesta és la realitat. D'acord. Bé. L'ensenyament de la llengua a l'Alguer com va? Hi ha escoles... Això és comparable també a Catalunya Nord o és diferent? Jo crec que... Sí, és millor si parla tu. No, la situació no és tan positiva com el que jo tinc entès que teniu a la Catalunya Nord. Torno a repetir... Déu-n'hi-do, doncs. Torno a repetir el mateix que abans. És a dir, penseu que és una ciutat, no? I això crea molts de problemes, no? El problema bàsic, tot i que hi ha hagut projectes des de molt de temps, una altra associació, abans hem parlat de l'Obra Cultural, ara parlem de l'Òmnium Cultural, ha posat en marxa un projecte que és de portar el català a l'escola, l'alguerès a l'escola, però clar, sempre fet fora del sistema escolar, fora del currículum escolar, no? Quina és la dificultat? La dificultat és això, que és una petita ciutat, que el sistema és estatal, és a dir, les competències ni tan sols són de la regió sarda, sinó que són de l'Estat, tot i que hi ha una oficina regional per a l'escola, i hi ha un altre problema que és de formació, és a dir, la diferència entre el català de l'Alguer i el català estàndard, diríem, està més allunyada que segurament el que teniu vosaltres del Rossinyol és el català estàndard, amb la qual cosa segurament aquí quan feu classes de català la procedència del professor no varia massa, no? Pot ser una persona de Girona, una persona d'aquí, poden hi haure algunes diferències però molt petites, no? En el cas del català de l'Alguer, per aquest aïllament de segles fa que té unes característiques poques però importants que s'han de tenir en compte, no? I sobretot que també vosaltres, no sé si a la Universitat de Perpinyà hi ha una carrera, això a Itàlia no existeix, no? La Universitat de Sàsser té professors de català però no hi ha una carrera de filologia catalana. Això també fa que tu on fas aquesta formació, no? És per això que des de ja fa uns mesos estem treballant. Aquest problema no és exclusiu del català de l'Alguer. Penseu que Itàlia segurament és un dels estats europeus amb més minories lingüístiques. La llei que es va aprovar fa 12 anys recull, si no recordo malament, 14 minories lingüístiques a l'estat italià, començant pel sard, que jo no diria que és una minoria lingüística, però sí una llengua minoritzada, i després hi ha diversos territoris on tenen el mateix problema. El problema és, es vol portar l'aprenentatge de la llengua a l'escola, però qui l'ensenya, amb quins mètodes, és a dir, estem en un procés ara de que el mateix estat italià se n'ha donat de la riquesa de la pluralitat lingüística del seu estat, a poc, i ara el que està començant a treballar és això com ho resol a nivell, sobretot, de formació de mestres. Perquè tu no pots portar l'ensenyament a l'escola si no tens mestres que et donen aquesta educació. Per tant, la situació és complexa, però jo crec que hi ha una voluntat de l'estat italià d'intentar solucionar-la. Me quedo amb aquesta esperança i en aquest sentit jo crec que les institucions com ara la Generalitat sí que poden jugar un paper, perquè nosaltres podem aportar la nostra experiència en el procés de normalització lingüística a Catalunya i també per la nostra expertesa en la didàctica de la llengua, en els mètodes d'immersió lingüística, no? I això a Itàlia està interessant molt, ja siga per a les llengües minoritàries i ja siga també per a l'anglès, no? I per tant podem fer un intercanvi. Nosaltres us donem formació, diríem, més de didàctica i també us ajudem a formar els vostres mestres, no? Això és un projecte que estem treballant i esperem que porti a
a un bon port. D'acord. Som en una ràdio en català aquí a Catalunya Nord. Com anem de temes de mitjans de comunicació? Teniu una ràdio també a l'Alguer o no? Alguer, no, non si può dire che tenim una radio né una televisió catalana. Hi ha diguem així, un abort de ràdio i de televisió. Fa anys que hi havia una ràdio catalana, que hi havia una televisió catalana, ma ara... Televisió aquí tampoc en tenim, Sí. D'acord, doncs queda obert, si no a veure si podem posar un repetidor de Radio Arrels allà. Estaria bé, això. Sí que estaria bé. Però em sembla que hi ha autoritzacions estatals per aquí que no ens dirien el contrari. Per recomanar dates de venir a gent, hi ha en algun moment una festa especial? Ma diem que l'Alguer és un lloc que té una vida autèntica, el que significa que tu pots venir a l'Alguer tot l'any. És clar que si tu vens a l'Alguer a l'estiu, tu pots gaudir de la mar, de la platja. Sí, la festa de San Miguel, que és setembre, sí, és al final de setembre, i els focs de Sant Joan, per exemple, i tenim la Setmana Santa, que és molt interessant, tenim tot que és l'animació del Cap d'Any, que és un Cap d'Any a la manera catalana, no? Que la festa és al carrer, a les places i tot això. Jo crec que qui vol gaudir de l'Alguer i de la illa de Sardenya, el període millor és tot l'any, ma per primer no veniu al juli i agost. Que és, hi ha molta gent. Hi ha molta gent, sí. Això em sembla que és un poc a tot arreu. I ja que, per acabar, dic que aquest any l'aplec excursionista de Catalunya que es fa a l'Alguer. Sí. Allora, nosaltres estem aguardant aquest moment per cosa... Ecco, aquest és una ocasió per les dues entitats, l'algarès i la catalana, d'un intercanvi, per cosa hi ha molta gent que arribarà de Catalunya, ma al mateix temps nosaltres estem intentant de presentar una altra Catalunya, que no sigui Barcelona, i avem un projecte de presentar una proposta d'un viatge al nord de Catalunya i potser també Perpinyà, als Pirineus. Aquesta és una gran oportunitat. Doncs ja us esperem, sí. I nosaltres també intentarem venir a l'Alguer més sovint. Àngel Onyany, responsable del Consorci de Turisme de l'Alguer, Joan Gaubí, director de la delegació de la Generalitat aquí a Perpinyà, i Joan Elias Adell, delegat però a l'Alguer de la Generalitat. Moltes gràcies d'haver vingut a Radio Arrels aquesta tarda. Moltes gràcies a vosaltres. I que vagi bé aquest dimecres a Girona. Adéu. Gràcies.